Lletres Events, l'espai cultural de casa nostra. La Corona d'Aragó. Corria la nit del 29 de maig de l'any 1410. A la cambra de l'abadessa del convent de Valldoncella, a Barcelona, Martí l'Humà, últim rei del casal de Barcelona, expirava el seu últim alè. S'obria, doncs, l'interregne, època d'incertesa i inestabilitat que sacsejaria tota la corona d'Aragó. En esta ocasió, les ones i els vents ens porten un personatge ja una mica oblidat per la nostra història, Jaume d'Urgell. Amb ell viatjarem als inicis del segle XV per conèixer la fi del casal de Barcelona i el difícil període que enfrontaria els diferents pretendents d'esta corona sense rei. Parlarem de la seva vida i de la seva acció política adreçada a aconseguir el valuós tron de la corona d'Aragó, que fins aleshores havia estat en possessió de la dinastia dels 5 segles, la nissaga fundada pel llegendari comte de Barcelona Guifré el Pilós. Per entendre com, a principis del segle XV, arribem al seu col·lapse, cal que ens remuntem a la descendència de Pere el Cerimoniós. Joan I el Caçador fou el seu primogènit, però va morir en l'any 1391 en un accident de cacera sense descendència. La corona va passar, com era lògic, en l'ordre successori, al seu germà Martí l'Humà, o el Vell. Juntament amb la corona, va heretar del seu germà un moment complicat, dilapidat per una sèrie de problemes creixents. El primer d'ells van ser les bandositats. Estes eren partits de nobles enfrontats per odis mortals, rancúnies personals, però on sovint també es discutia el control dels governs municipals, un poc a la manera de bandes mafioses que lluiten per una sèrie de negocis turbulents, però en este cas era per monopolitzar els càrrecs municipals. Tenia una difícil resolució per culpa, en part, dels agents reials, que sembla que acabaven prenent partit per un bàndol o l'altre, i tot això terminava sovint en un bany de sang a les ciutats. Sense anar més lluny, al Regne de València, on s'enfrontaven els vilaraguts contra els centelles, esta rivalitat desembocaria en la famosa batalla de Llombai, en l'any 1406, amb la derrota dels centelles, i un any més tard amb l'assassinat de Ramon de Boïrs, governador del Regne de València, mort a mans dels Vilaragut. Esta família, que mantenia aliances amb el Soler i altres cases valencianes, rebia un suport majoritàriament popular, mentre que els Centelles, aliats amb els Monteagut, tenien un component més nobiliari. En qualsevol cas, les bandositats suposaren un autèntic mal de cap per al rei Martí. El mateix Sant Vicent Ferrer, que va mitjançar en estos enfrontaments, va acabar fartíssim de València. I a propòsit d'això, diu la llegenda que de València no volia ni la pols. El comte de Dénia, nomenat governador després de l'assassinat de l'anterior, lideraria la repressió i declararia l'estat de guerra a València, cosa que encresparia encara més als Vilaragut, i de fet els jurats aconseguiren llevar-se'l del damunt aprofitant la seva antiga afiliació als Centelles i substituir-lo per Guillem Arnau de Bellera. A partir d'ací, els Centelles quedarien desterrats del cap i casal i replegats a les seues bases des d'on dirigirien escaramusses i represàlies, principalment des de Morella. Com veiem, el clima d'inestabilitat i de violència que va regnar durant la fase interregne estava ja creat. L'altre gran problema que es va viure en aquella època va ser el conflicte sard, que va tindre una conseqüència inesperada sobre la successió. Abans d'entrar en matèria, en la guerra de Sardenya, caldria parlar de l'únic fill que tenia Martí I, que era Martí el Jove. A diferència de son pare, Martí Júnior representava el renaixement de les virtuts heroiques del casal de Barcelona. Era el successor perfecte, amat i admiradíssim pel seu poble. Era rei de Sicília i model de príncep cavaller, rei guerrer que es posava al capdavant de les seues hosts per sotmetre els díscols i aguerrits sards. Estava casat en segones núpcies amb Blanca de Navarra. Posseïa un gran esperit cavalleresc, com ja s'ha dit, però la seva personalitat es caracteritzava també per una desordenada concupiscència, és a saber, que li agradaven totes les dones excepte la seva. Prova d'això és que, fruit de la seva passió amb una noble dama siciliana, va tindre un fill bastard, el futur Frederic de Luna, que donarà molt a parlar en la successió. La guerra de Sardenya.
un autèntic Vietnam per a Catalunya, percebuda com una qüestió d'orgull nacional per als catalans i que requeria un esforç bèl·lic quasi continu. Com deien els catalans de l'època, els sards estaven molt exercitats en la guerra. Sardenya era una illa dividida en una sèrie de regions administratives anomenades jutjats, que estaven dirigits per famílies nobles, algunes d'ascendència pisana, altres genovesa. Els Arborea liderarien esta guerra perpètua contra els catalans. Es realitzaven sovint paus, però molt aviat tornaven a la rebel·lió. Cap a l'any 1407, el domini real català s'havia vist reduït a uns pocs territoris, sobretot a la zona meridional i a la part de l'Alguer. En este context de debilitat del domini català, els sards proclamaren Guillem de Narbona rei de Sardenya, que va passar a l'illa amb un exèrcit ben nodrit de mercenaris francesos i genovesos. Davant esta situació de rebel·lió oberta, el rei de Sicília va desembarcar a Sardenya amb tropes i una vegada així va demanar ajut militar a son pare i va deliberar no partir de Sardenya fins a no ésser conquistada. Realment la situació era molt crítica, ja que s'esperava que Gènova, la gran rival de Catalunya al Mediterrani, acabaria enviant reforços als sards. També la calor de l'estiu i el caràcter pantanós de la regió van dificultar molt les coses als catalano-aragonesos, delmant i castigant els seus efectius amb les típiques malalties palúdiques d'estes regions. Finalment, les forces reials enviades des de Barcelona, comandades per Pere de Torrelles, van arribar a Sardenya en 25 naus grosses cap a la fi de la primavera de 1409. I després d'alguns combats amb navilis genovesos, la guerra es va decidir en la batalla de Sant Lourí, el 30 de juny de 1409, on els sards, tot i la seva superioritat numèrica, van ser destrossats. Poc després van caure les viles i places que encara resistien i així va finir la guerra. Però este triomf molt prompt es va agrir, ja que a causa d'este caràcter insalubre de l'illa, el jove i heroic rei va contraure unes febres palúdiques que van provocar la seva mort. Molts catalans van recordar les profètiques paraules del cèlebre fra Francesc d'Eiximenis, que ja en temps de Joan I va pronosticar que abans d'acabar el segle XIV, totes les dinasties europees quedarien extingides excepte la francesa. No és d'estranyar que el rei l'obligara a cessar les predicacions. S'obria, doncs, un problema successori de gran envergadura, però encara hi havia esperances. A Barcelona s'estava criant l'infant Frederic, fill bastard del difunt rei de Sicília. El problema fonamental era que no estava clar si seria acceptat pels parlaments a causa de la seva condició de bastard. Per esta raó, el rei Martí havia demanat al papa Benet XIII, el papa Luna de Peníscola, que preparara la legitimació del seu estimat net. Frederic no era un xiquet qualsevol. Quan va morir son pare, va heretar el vastíssim patrimoni de la seva àvia, Maria de Luna, morta en l'any 1406, i es va convertir en senyor de Sogorb. Malgrat que la legitimació estava en curs, el rei, que tenia ja 51 anys, va casar-se amb Margarida de Prades, animat a aconseguir un fill propi, la qual cosa no era del tot realista, ja que, amb esta edat, ja palesava uns problemes de salut aguts, probablement relacionats amb la seva obesitat. Martí era un rei molt culte, però d'escàs esperit cavalleresc, i la notícia de la mort del seu amadíssim fill el va sumir en una dolor profundíssima, que va agreujar encara més eixa política feble i poc clara que el caracteritzava. Segons testimonis de l'època, el rei sentia una debilitat senil pel seu net, i això faria que no fora totalment conscient del problema successori que s'avinava. De fet, en estos dies ja sorgirà un segon candidat a la successió, el petit fill de Violant, neta de Pere el Cerimoniós, per ser filla de Joan d'Aragó. El pare d'este pretendent era Lluís d'Anjou, rei nominal de Nàpols, qui ja amb la mosca al nas estava preparant el camí per a col·locar el seu fill en el tron aragonès. Per això, amb l'excusa de trametre el còndol al rei Martí per la mort del seu fill i felicitar-lo també pel seu matrimoni, enviarà una ambaixada a través de la qual deixarà caure que podrien enviar al petit Lluís a Barcelona, perquè fora educat com a català, és a dir, com a hereu de la corona aragonesa. Amb tot això, ja podem apercebre el clima d'expectació que generava el fet que el rei Martí no tinguera encara un successor legítim clar, i d'ací
que sorgiran més pretendents. Però realment, abans que este candidat francès, ja existia una via successòria sòlida, i sempre hi havia estat. Em referisc al casal d'Urgell, i és així on entra en escena el nostre protagonista. Jaume d'Urgell, també conegut en l'època com a Jaume d'Aragó, provenia d'un dels casals més importants i respectats de tot el Principat de Catalunya, perquè entroncava ni més ni menys que amb el mateix Guifré el Pelós. Urgell, tot este territori, és una zona de pas a França. És un comtat que va créixer fins i tot bloquejant els límits meridionals del comtat de Pallars, amb el qual, per cert, no tenia unes relacions massa bones. Amb les ampliacions territorials pròpies de la Reconquesta, la capital es va traslladar des de les terres altes de la Seu d'Urgell a Balaguer, un territori més pla i pròsper per a l'agricultura, convertint-se així en talaia natural de les terres lleidatanes. Arribats a este punt, i abans de continuar amb la figura de Jaume d'Urgell, m'agradaria recordar que el podcast estarà dividit en dues parts, perquè resulta complex resumir tota l'activitat política que té lloc durant tota la fase d'interregne. La major part de la informació que he pogut reunir sobre Jaume d'Urgell prové d'una vella publicació dels anys 50, escrita per Francesc Vendrell i Àngels Macià, titulada Jaume el Dissortat, el darrer comte d'Urgell. Aquestes dues historiadores ens conten que Jaume era un jove corpulent i alta estatura, però també era tímid i mancat de seguretat. Es va criar allunyat de l'ambient cortesà i sembla que son pare era un home afeccionat a la caça i ben instruït. Son pare era Pere II, comte d'Urgell. Era un amant dels llibres i sentia un gran desinterès pels assumptes cavallerescs, molt a la manera del rei Martí l'Humà. A banda de comte d'Urgell, Pere II era vescomte d'Àger, baró de Fraga, Entesa i moltes viles i castells als tres territoris de la corona d'Aragó. És a dir, que després del mateix rei, Pere d'Urgell era el magnat més important de tot el Principat. Per línia paterna, Pere era net d'Alfons el Benigne, que havia estat també comte d'Urgell. També era nebot de Pere el Cerimoniós, a qui servirà en la guerra dels dos Peres, és a dir, contra Castella. Pere tingué una vida retirada i cuidà molt les rendes. Va tresorar molt d'or i va batre monedes molt preades a tota la corona d'Aragó. Es va casar amb Margarida de Montferrato, que pertanyia a la dinastia imperial bizantina. Senyora molt polèmica, una dona de caràcter fort que sovint imposava la voluntat del seu propi fill i que com a conseqüència va exercir una influència nefasta sobre ell. Se sap també que la relació personal de Margarida amb el rei va ser molt agra. Prova de la importància que tenia esta família a dins de Catalunya era que Jaume va casar-se amb la germana del mateix rei, na Isabel, molt estimada per Martí, filla de Pere el Cerimoniós. Les noces, per cert, van celebrar-se a València. Van ser unes festes molt solemnes on va assistir el millor de tota la noblesa catalano-aragonesa. També, una prova del pes que tenia esta nissaga era que en 1407, any en què moria son pare i passava a ser comte d'Urgell, Jaume va ser nomenat lloctinent d'Aragó, càrrec de gran responsabilitat, però que li comportaria enormes preocupacions ja que alguns capitostos aragonesos rebutjaren el seu nomenament. I amb això entronquem amb el problema de les bandositats aragoneses, que sembla que no eren de menor rellevància que les valencianes. Per una banda estava la facció dels Urrea Heredia, aliats amb altres cases aragoneses que tenien una actitud molt rebel i farien tot el possible per foragitar Jaume de Saragossa quan entrara per posar-hi ordre. Un membre dels Heredia i enconat opositor dels jove lloctinent va ser l'arquebisbe de Saragossa, de qui caldrà parlar més avant. D'altra banda, estaven els Luna, que eren urgellistes, sentien simpaties per Jaume d'Urgell. El seu capitost principal era Anton de Luna, que era cosí de Jaume. No veien amb bons ulls l'herència de Frederic, el net de Martí el Vell, que havia heretat l'immens patrimoni de Maria de Luna. Esta situació de rivalitat entre casals aragonesos adquirirà un rang molt bel·ligerant que desembocarà en greus disturbis a la ciutat d'Osca, en lluites pràcticament tribals, un panorama d'oposició i violència que cremarà per complet la paciència i els nervis de Jaume d'Urgell.
Es considerava que davant una possible successió la posició de Jaume era privilegiada, ja que el dret consuetudinari de l'època jugava a favor dels fills barons, és a dir, prioritzava les línies masculines sobre les femenines. Cal recordar que ell entronca amb Alfons el Benigne, pare de Pere el Cerimoniós. Però tot i que és portador de sang reial i que està casat amb la infanta Isabel, germana de Martí, el rei el discrimina per la predilecció que sent pel seu net Frederic. Així les coses, arribem a la nit del 29 de maig de 1410, concretament al monestir de Valldonsella, on el rei es troba convalescent a causa d'una febre alta que anuncia la seva fi. És en este punt on comença un debat molt interessant entre l'acadèmic Ramon Menéndez Pidal i l'historiador català Ferran Soldevila. El primer planteja una visió castellanista i també determinista, on tot condueix al nomenament d'una manera natural i inevitable de Ferran d'Antequera, mentre que el segon, Soldevila, posa en qüestió este plantejament un poc simplista, exposant tota una argumentació molt detallada en la qual s'analitzen totes les circumstàncies que envolten el procés successori, i les quals seguirem estretament. Primerament, Ferran Soldevila ens fa entendre que en aquest estat d'ensopiment les capacitats mentals del rei devien estar molt minvades, i és just esta circumstància la que aprofita una comissió del Parlament català que arriba liderada pel jurista Ferran de Gualbes. Imaginem-nos ara la cambra de l'abadessa del convent de Valldonsella, amb el rei postrat per una febre elevada, amb l'enteniment enterbolit i envoltat d'importants testimonis, entre els quals estava el mateix governador de Catalunya, Guerau Alemany de Cervelló. Tots ells esperant que es produïra el seu traspàs a una millor vida. La successió als regnes en l'aire, sense que el rei s'haguera pronunciat d'una manera clara en favor de ningú. Doncs en esta situació d'incertesa és quan arriba el jurista Ferran de Gualbes amb una xicoteta improvisada delegació del Parlament català i com si fos una qüestió necessitada de debat, li demana al rei que el successor fora aquell a qui per justícia li pertocara. Açò en presència dels esmentats testimonis, entre els quals també estava la mateixa mare de Jaume d'Urgell, na Margarida de Montferrato, a qui sospite no li agradaria aquesta irrupció inesperada de Ferran de Gualbes. Què va entendre o si va entendre alguna cosa el rei amb esta pregunta? Doncs la veritat és difícil de saber considerant el seu estat de postració. Però sí que coneguem el que va contestar, o això entengueren els testimonis. Va dir «ok», que en català antic significava «sí». Esta resposta tan poc clara va suscitar algunes interpretacions, però sobretot la interpretació interessada d'aquells que s'oposaven a la successió de Jaume d'Urgell. Aleshores, tot i que el rei ja havia demostrat la seva preferència pel seu net Frederic i que existia un altre candidat molt potent perquè reunia totes les condicions necessàries per aspirar a la corona, este ok no només anul·lava les possibilitats del jove Frederic, pràcticament desvalgut per ser un infant, sinó que sotmetia l'assumpte a un arbitratge on les qüestions jurídiques no serien prioritàries, cosa que dificultaria i perjudicaria moltíssim la candidatura del comte d'Urgell. Menéndez Pidal utilitza este ok per a fer entendre que el rei desestimava Frederic i Jaume i que posava en revisió tota la qüestió de la successió, però com denuncia Ferran Soldevila, és un episodi plagat de defectes de forma i falsos rumors. Frederic encara té partidaris, sobretot sicilians, i el mateix governador general de Catalunya. La seva causa no estava encara perduda, puix que la legitimació estava en camí, i de fet arribarà en agost. Però estos partidaris a poc seran anul·lats i aniran canviant de bàndol a mesura que contemplen altres possibilitats més prometedores. La inestabilitat de l'interregne estava servida, perquè esta afirmació obria un debat tècnic que havia d'analitzar els drets de cada candidat i que en si mateix era una trampa, ja que entraran en joc qüestions no jurídiques de natura política, religiosa i internacional que haurien d'afavorir a uns candidats més que altres. Dic altres perquè en este moment ja són més de 3 els que aspiren a la corona aragonesa. Tenim Alfons el Vell, duc de Gandia, besnet de Jaume II. Tanmateix,
La seva avançada edat va fer que, als 75 anys, morira abans que es prenguera una decisió. Els seus drets passaren per una banda al seu fill Alfons de Gandia i per una altra al seu germà Joan de Prades, però que, per tractar-se d'un octogenari, esta candidatura no rebé pràcticament cap consideració. L'últim pretendent era l'infant Ferran, nascut en 1380, mateix any en què naixia Jaume. Era germà del rei de Castella Enric III. Estava casat amb Eleonor d'Alburquerque, sabent que era de mitjana estatura, pell blanqueta, aspecte intel·ligent i un aire senyorial que sabia captar la simpatia dels qui l'envoltaven. Tenia drets al tron aragonès perquè per part de mare era net de Pere el Cerimoniós. Repetisc, per part de mare, és a dir, tenia els mateixos drets que Lluís de Calàbria. Ferran també havia enviat una ambaixada interessant-se per la successió i plantejant el casament de la seva filla amb el petit Frederic. Però a la mort de Martí, ell estava ocupat amb la guerra granadina i no va poder fer gran cosa. Ja quan cau Antequera, redacta un document on reclama ser l'hereu per ser el parent més pròxim al sobirà, això diu ell. La veritat és que en un principi no pareixia el candidat més prometedor. Però quines eren les possibilitats en este moment del comte d'Urgell? La branca dels Urgell pertany a la línia col·lateral masculina del tronc central de Barcelona i recalque que era masculina i catalana perquè això li donava un fort avantatge respecte a Lluís de Calàbria i Ferran d'Antequera. També era el primer magnat del país, el darrer i més pròxim representant per línia masculina legítima de la nissaga pairal catalana. Esta candidatura era tinguda en compte i molt respectada. Per això, els seus adversaris actuaren amb celeritat. Els primers rivals que s'ofriria Jaume serien els partidaris de Lluís de Calàbria. Quan va constituir-se el Parlament català, que va ser el primer de tots els de la corona, el pretendent francès rebia el suport d'una minoria de cavallers i d'homes de paratge de Catalunya, però també el suport gens menyspreable del comte de Pallars per aspiracions territorials que tenia el comtat d'Urgell. Este grup, cada vegada més influent al Parlament, practicarà mesures obstruccionistes per tal de donar més temps al seu candidat, que a diferència de Jaume no es trobava a Catalunya. El fet de trobar-se al país era un avantatge per al pretendent català, però veurem com el seu caràcter exercirà un efecte negatiu en la seva contra. Moralment, pecava d'una irresolució ultrabondadosa que el perjudicaria moltíssim. A més, sembla que sofria d'un complex d'amargor i de falliment que, per posar un exemple, el va fer renunciar al càrrec de governador d'Aragó en ares de respectar el procés legal. En canvi, el seu gran rival a Catalunya, el governador Guerau alemany de Cervelló, no va fer el mateix. Este en un principi era partidari de Frederic, ja que jutjava que era el desig exprés del rei Martí, però esta addició a l'infant no durarà molt, perquè poc temps després el governador de Catalunya es passarà a les files de Lluís de Calàbria. En qualsevol cas, seria sempre un enemic incondicional de Jaume d'Urgell i utilitzaria el seu càrrec de governador en la seva contra. Un altre factor que perjudicaria el comte d'Urgell era la seva preferència pel papa de Pisa, cosa que inevitablement l'oposava al papa de Luna. Vull recordar que estem en plena pugna entre papes i antipapes, però molt possiblement el factor fonamental va ser que no comptava amb la puixança militar ni les dots de comandant de Ferran d'Antequera, candidat que a poc guanyarà posicions. A continuació, vull passar llista a tots aquells que donaven suport a Jaume d'Urgell, els urgellistes. Doncs bé, primerament tenim la majoria de barons i magnats catalans, entre els quals despuntaven els Montcada, els Cardona i els Perellós. Després estaven els barons de segona fila i senyors de castells. A Aragó trobem Anton de Luna, que era cosí de Jaume, també els García Sese, els Lanuza i els Alagó, els bisbes de Tarragona, Urgell i Mallorca. A València, la facció dels Vilaragut. En general, en tota la corona d'Aragó, les classes populars sentien preferència pel comte d'Urgell. I quina era la seva oposició? Doncs en aquestes files trobem el comte de Pallars, rivalitat que té relació amb el fet que este comtat feia frontera amb Urgell. Un altre era el ja referit governador de Catalunya, Guerau alemany de Cervelló, i els seus cosins Berenguer Arnau i Pere de Cervelló, que eren francòfils, molt probablement pels costums cavallerívols que regien en la França d'aquells temps,
i és que a estos dos cavallers els encisaven els desafius i les bregues pròpies de la seva casta. Tampoc sembla que comptara amb les simpaties de l'estament ciutadà de Barcelona. Es refereix als homes de negocis, no a les classes populars. Ja ho veierem amb la comissió liderada per Gualbes, que va extraure del rei Martí el polèmic Oc. I a Aragó se li oposaven les cases del Surrea i dels Heredia, també el governador d'Aragó i el justícia d'este regne, importants càrrecs que podien utilitzar els seus mitjans legals per afavorir al seu candidat, primer Lluís de Calàbria i després Ferran d'Antequera. Una altra personalitat situada en contra de Jaume era el papa d'Avinyó, ara a Peníscola, Benet XIII, interessat en el suport de Castella en la disputa cismàtica en la qual es trobava immers. I per últim, amb una gran influència indiscutible sobre l'Església, el mateix predicador Fra Vicent Ferrer, gran paladí de Ferran d'Antequera, amb el qual s'havia entrevistat ja abans de la mort de Martí. Tornem ara al 31 de maig, data en la qual s'obri l'Interregne. El governador de Catalunya, Guerau Alemany de Cervelló, decideix esperar a convocar les Corts Catalanes fins al 31 d'agost, a la vila de Montblanc. Açò, este temps, permetria als opositors d'Urgell organitzar-se, especialment a la candidatura francesa, mentre que Jaume es mantindria a l'espera, inactiu, amb l'actitud legalista i benèvola que el caracteritzava. Com fan els altres pretendents, que trameten ambaixades i delegacions, Jaume envia una sèrie de doctors en dret a les Corts que defensen els drets de la línia masculina sobre la femenina, punt fort que voldrà explotar fins a la fi del procés. Mentrestant, Ferran, que havia partit d'una posició d'inferioritat respecte a Lluís de Calàbria, incrementarà el seu interès cada vegada més en l'assumpte i començarà a concentrar tropes a les fronteres i a moure diners per a comprar voluntats. Per la seva banda, el Parlament català voldrà compartir la responsabilitat amb els aragonesos i els valencians i els demanarà que convocaren les corresponents corts per a que començaren a debatre els drets de cada candidat a la corona. La candidatura francesa havia obert un clima que feia considerar tan vàlida la línia femenina com la masculina. Tanmateix, serà l'infant castellà qui en traurà més benefici i a poc apareixerà davant de tots com el pretendent millor posicionat, amb una gran capacitat d'iniciativa. Per contra, Jaume roman a Balaguer i només acudeix a Barcelona en poques ocasions per a oferir ajuda en alguns conflictes sorgits a Sicília i Sardenya. Per descomptat, Ferran d'Antequera aprofitarà l'actitud ultrabondadosa del seu rival aconseguint nous partidaris i situant tropes a la frontera. A més, comptarà amb l'ajut del rei de Castella, que era el seu germà, que exercirà pressions i amenaces sobre el Parlament català perquè anara amb molta cura a l'hora d'escollir el candidat que ocuparia el tron aragonès. Tot i els esforços de les Corts catalanes per assegurar la pau, s'havia generat un ambient enrarit i difícil. Els antiurgellistes no dimitien dels seus càrrecs i Castella mobilitzava forces. En este context, el regne d'Aragó aconseguirà formar Parlament i durant l'inici tindrà lloc un incident que farà trontollar la posició de Jaume. Em referisc a la mort de l'arquebisbe de Saragossa, Fernández d'Heredia, enemic a ultrança de la candidatura d'Urgell, que serà assassinat a mans d'Anton de Luna, urgellista declarat i cosí del mateix Jaume. Convé aclarir abans que este arquebisbe era un personatge controvertit i de conducta poc exemplar. Són freqüents els testimonis de l'època que parlen d'una vida gens espiritual i que els seus interessos estaven més centrats en la política que en la religió. Fins i tot, després de la seva mort, alguns dels seus partidaris comentaren que Fernández d'Heredia aniria a l'infern i no al cel. L'encontre va ocórrer entre Almunia i Almonacid, on en un camí es trobaren els dos capitostos aragonesos. Com hi havia una treva entre ells, decidiren parlamentar mentre feien part del viatge junts. Els acompanyaven alguns servidors que muntaven sobre cavalls i atsembles. La conversa aviat va adoptar un caire poc amistós. El de Luna, que defensava els drets del seu cosí, va dir que faria qualsevol cosa per coronar-lo. L'arquebisbe li va respondre que per damunt del seu cadàver. La discussió desembocà de seguida en amenaces. Segons la versió que més perjudica Anton, este va voler apressar-lo, però com Fernández d'Heredia se li va resistir, més homes d'un i de l'altre costat acudiren a secundar als seus senyors.
les de l'una, que eren més, no trigaren a imposar-se i amb diversos colps d'espasa feriren de mort a l'arquebisbe de Saragossa. Immediatament, Anton va escriure una carta al Parlament de Catalunya per desmentir esta versió i justificar la seva actuació, presentant-la com una brega entre iguals. Però la idea que va ser un assassinat polític va fer-se dominant, i això va deixar al pretendent català en una situació delicadíssima i, com a conseqüència, la seva causa va quedar ferida de mort. El crim es va percebre com un fet imperdonable, condemnat pel Parlament de Catalunya. La indignació que va generar va fer que Jaume es guanyara més enemics. De fet, molts francòfils es van passar al bàndol castellà, que ja tenia apostades forces preparades per a l'acció. En aquest moment, els 3 països de la Corona d'Aragó havien reunit ja els seus parlaments. I és ara quan Ferran de Castella inicia la invasió d'Aragó per a sostindre per les armes la seva causa. Jaume, naturalment, protestarà davant el Parlament i a aquestes protestes Ferran contesta dient que no es tracta d'una invasió militar, sinó de partides aïllades i menudes per a protegir els seus partidaris. Tanmateix, les cròniques castellanes ho desmenteixen, ja que descriuen l'esforç militar realitzat per donar suport al seu infant. Al remat, el Parlament català reunit a Tortosa es demostra totalment ineficaç, plegat a les demandes dels aragonesos per por a un conflicte. D'altra banda, continuen arribant ambaixades de França amb ofertes molt interessants. S'insisteix a enviar a Lluís de Calàbria per a ser educat per tutors catalans, o fins i tot proposa l'annexió de Provença al Principat i es demana que tot aquell pretendent que usara la força fora exclòs, per a la qual cosa oferia expulsar les tropes invasores castellanes amb els seus propis mitjans. Arribats a este punt, es produeix la invasió del Regne d'Aragó i de part del de València. Fins i tot tropes castellanes arriben als límits de Catalunya. Esta acció es produeix en l'endemig d'un panorama caòtic de parlaments que passe a descriure. A Tortosa s'havien reunit les Corts catalanes, la primera de totes a constituir-se. Després, convidats a unir-se al debat successori, es formaren els altres. A la vila d'Alcanyís, el Parlament aragonès, que en un sentit estricte no era oficial, perquè havien exclòs a tots els elements urgellistes, els quals no havien tingut més remei que reunir-se a la vila de Mequinensa. Els catalans no el reconeixien en consideració al Parlament d'Alcanyís. A Vinaròs, els valencians havien constituït unes corts amb caràcter oficial, que volien integrar-se amb els mallorquins i amb els catalans, creant un sol parlament per a estos 3 territoris, però així no estaven els centelles, ja que havien preferit formar el seu propi conclave a Traiguera, no reconegut pel Parlament català. En l'endemig de tot este sistema confús de parlaments és el d'Alcanyís el que imposa la majoria de decisions, i el de Tortosa, dòcil i vacilant, transigirà a les solucions que provinguen d'Aragó, per bé que no foren justes amb tots els candidats. D'Aragó ve la proposta, o més aviat la imposició, de liquidar tot este procés amb la tria de 9 compromissaris, 3 per cada territori, que haurien de prendre la decisió final. Molts barons catalans i síndics dels candidats, exceptuant els de Ferran d'Antequera, van recusar esta proposta, ja que veien una clara majoria ferrandista en esta comissió, escollida, és clar, per Alcanyís, i acusaven a alguns dels compromissaris de parcialitat. Del mes de febrer a març de 1412, la situació es torna molt negra. Centenars de llances sota les ordres de l'adelantado de Castella campen lliurement al Regne d'Aragó per donar suport als amics de Ferran i per efectuar represàlies contra els seus enemics. També estan dins del Regne de València. Quan el Parlament català i Jaume protesten, Ferran sempre contesta amb excuses. I és ara quan el pretendent català passa per fi a l'acció, sobretot a través del seu cosí Anton de Luna, que reclutarà 400 mercenaris gascons i anglesos per defensar els seus partidaris i dominis al Regne de València. La militarització del conflicte desembocarà el 27 de febrer en la batalla dels Còdols. Abans d'esta data, a Morvedre, s'havien ajuntat forces castellanes i dels Centelles, que donaven el suport a l'infant de Castella.
Davant esta situació, el governador de València, Guillem Arnau de Bellera, eixirà amb la milícia urbana per a enfrontar-se a les forces invasores. Esperaven que se'ls uniren reforços de Catalunya, comandats pel cèlebre cavaller Ramon de Perellós, vescomte de Roda. Però no arribaren a temps i l'enfrontament tindrà lloc entre Puçol i Sagunt a poca distància de la costa. La batalla dels Còdols va suposar una desfeta esclafadora per als urgellistes valencians i per als Vilaragut, una lluita molt cruenta després de la qual el fill de Guillem Arnau de Bellera va ser obligat a entrar a Morvedre amb el cap de son pare estacat en una llança. Des d'aleshores, els centelles es faran amb el domini del regne i podríem dir que la causa d'Urgell va quedar totalment ensorrada en este territori. Després d'esta batalla no van cessar les hostilitats. Més escaramusses i atacs es van produir a Aragó i a València. Fins que a l'abril de 1412 es van reunir els 9 compromissaris a la vila aragonesa de Casp. Recorde novament que això havia estat una exigència del Parlament d'Alcanyís. El diari de sessions de les Corts Catalanes demostren clarament com es prioritzava el bon enteniment sobre una decisió que no es considerava justa, ja que era sobradament sabut que entre els 9 compromissaris hi havia una clara majoria procastellana. De fet, va provocar fortes al·legacions i protestes entre els altres candidats, especialment Violant, mare de Lluís de Calàbria, que va denunciar frau en l'elecció dels compromissaris. A més, a Casp hi ha una majoria eclesiàstica molt influïda pel prestigiós taumaturg Fra Vicent Ferrer, el qual en els seus sermons no perd ocasió per a equiparar la línia femenina a la masculina, així com altres raons extrajurídiques, com per exemple l'aureola de virtut de Ferran d'Antequera, o que Jaume era amic d'excomunicats, referint-se als assassins de l'arquebisbe de Saragossa. El tema de no donar tanta importància a la línia masculina no ens ha de sorprendre tant. Estem al capvespre de l'edat mitjana i així el criteri jurídic està en franca decadència. Els mateixos reis hi han contribuït en moltes ocasions. Arribat el 24 de juny es produeix el dictamen dels compromissaris. Vicent Ferrer és el primer a pronunciar-se, naturalment en favor del pretendent castellà. Els altres es limiten a dir que hi estan d'acord, però hi ha 3 excepcions. L'arquebisbe de Tarragona, que diu que Ferran és el més idoni per als regnes, però Jaume i el duc de Gandia tenen més drets. Així doncs, no acaba de pronunciar-se. Després tenim un prestigiós jurista, Guillem de Vallseca, que està d'acord amb el prelat, però Jaume és qui més drets té a la successió. I per últim, el jurista Jaume Beltrán, que substitueix al seu sogre, Genís de Rabassa, declarat incapacitat mentalment, entre parèntesis, caldria veure si no va ser una estratègia per a desentendre's d'un assumpte tan comprometedor i enterbolit. Doncs el seu substitut declara que no ha tingut temps d'estudiar les al·legacions. Tampoc es compromet. Ferran d'Antequera ja té pràcticament a les mans la cobejada corona d'Aragó. Segons l'historiador i cronista Zurita del segle XVI, el regne d'Aragó va celebrar la decisió de Casp. A València no tant, i a Catalunya es va rebre la notícia amb decepció, però tothom la va acceptar sense objeccions. En este punt, a l'estiu de 1412, conclou la primera part del monogràfic Jaume el Dissortat i deixem, per tant, per a la pròxima setmana la fi del comte d'Urgell. Espero que us hagi agradat i que estigueu ansiosos per la següent entrega de Lletres Events.